Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. En el capítol anterior vam finalitzar el tram 3 amb la localitat de Santo Domingo de Moya. Comencem la prèvia de la Raider 1000 a la seva versió 700 amb el quart tram de 7 que consta aquesta Raider 700 2026. L'inici d'aquest tram número 4 situa la localitat de Santo Domingo de Moya, Conca, i acabarà a la localitat de Manzanera, a la província de Terol. Comencem! Stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure.
sweet. She said my boy is Dagger. Oh yeah. I was good, she was hot, stealing everything she got. I was bold, she was over the worst of it. Give me gear, thank you dear. Bring your sister over here, let her dance with me just for the hell of it. Well, you must be a boy with bones like that. She said you got me wrong. I would've sold him to you if I could've just kept the last of my clothes on. Oh yeah. Call me up, take me down with you when you go. I could be your regular belle. And I'll see dance for little Stephen and Joanna around the back of my hotel. Oh yeah. I was good, she was hot, stealing everything she got. I was bold, she was over the worst of it. Give me gear, thank you dear, bring your sister. La Serra de Jalambre és un massís muntanyós de l'Aragó, situat al sud de la província de Terol, dins de la comarca Gúdar-Jalambre. Constitueix una de les elevacions més importants del sistema ibèric, ja que diverses de les seves cimeres superen els 2.000 metres. La seva posició elevada sobre les depressions del Túria i Millars la converteixen en una talaia privilegiada sobre un extens territori i és visible des de molts llocs de les províncies de Terol, Conca, Castelló i València. Alguns dels seus contraforts s'endinsen a les províncies de València i Castelló. A la part valenciana, Rincón d'Ademús, es troba la màxima elevació d'aquesta comunitat, el Cerro Calderón o a l'Alt de Barraques, de 1.838 metres.
do we go now? Where do we go? Where do we go? Fins aquí la filmació del tram 4 d'aquesta prèvia de la Raider 700 2026. Desitgem que us hagi agradat i que us pugui servir de referència per la Raider d'aquest any. Moltes gràcies a tots i a totes i fins al proper vídeo.